Què et passa, noia? Que et puc ajudar en alguna cosa? Tot ha estat trepitjat. Han destruït la tomba de la meva mare. Ho sento. Tots els meus desitjos s'acaben d'aixafar. Va, no diguis això, dona. És cert, vostè no ho pot entendre. Bé, no pots pas quedar-te aquí. Hi ha una geganta rondant pel regne. Estic segura que el príncep se'n farà càrrec. Ordenarà que sigui expulsada d'aquestes terres. No se l'ha vist ni de lluny, el príncep. Segur que està enfeinat seduint jovenetes pels voltants. Com? Tinc entès que això és el que fan els prínceps. No pas tots. Saps que t'assembles molt a la princesa? Però en brut? Oh, però si sou la princesa! Aixequis, per favor. Amunt. Aquí no sóc pas una princesa. Què penseu fer? He de tornar al castell de seguida. No ho sabeu? Ens hem trobat a la família reial fa una estona. El castell ha estat enderrocat per la geganta. No. I el príncep? No ho sé, no era pas amb ells. Heu de venir amb mi. Estareu més segura amb nosaltres. Veniu. 74, 73, 72...